els events han mos desig complir. Faen camins dubtosos per la mar. L'escriptura és una cosa molt lliure i l'escriptor pot fer tots els canvis de sistema que li dona la gana per a fer les seues obres, això és indiscutible. És molt important la nostra literatura, molt important, cada volta més. Podem estar tranquils. Defensar la unitat de la llengua, això és fonamental, és el més important. Defensar la unitat de la llengua perquè els enemics volen dir que parlem una llengua diferent en cada comarca. És una realitat molt gran. Mostrar a voler tot a res mal, que sobre si atur un punt al jorn. Grans i pocs peixos records correran. Tenim una joventut que té ganes de contribuir a crear una, com diria Tarradella, una nova nacionalitat. Pues estic molt sorprès perquè és curiosíssim que sóc un dels escriptors en el País Valencià que mai va presentar els seus treballs per a premis. És curiosíssim, no ho havia pensat mai, ni premis xicotets, que sí que el gros és una cosa tremenda. A joc de daus vos acompararé. Jo tem la mort per no ser-vos absent, perquè amor per mort és anul·lat. S'han portat molt bé tots els amics meus, una cosa extraordinària. Perquè ajuda a veure que sí que tens afecte i veure que has treballat, que és el més important. Però bé, jo estic molt content de veure que el país funciona. I funciona perquè dona premis. I funciona perquè la gent ho s'ho prenen a pit i com donen premis, dona literatura bona. I estic felicitant a tots els que han intervingut, els escriptors i les persones que han fet totes les coses necessàries per a que es produirà aquest moviment literari una volta més. Si a tost en ira convertit, jo forçat d'aquest món. Molt agraït, com sempre, a l'ajut que ha fet l'Ajuntament de Picanya a la realització del premi, que és una de les coses boniques de tant de les que passen en aquest país. Bona nit i una abraçada a tots els treballadors de la llengua, així presents, que treballen molt i que visquen molt tranquils. A joc de daus vos acompararé.